La llibertat d'expressió de tots i totes. Condemnada. Els drets de manifestació, de reunió i la resta de drets civils, perseguits. 214 anys de presó per haver defensat un referèndum exigit pel 80% dels catalans i les catalanes. I un sistema judicial corrupte, parcial i hereu directe del franquisme. No som davant d'un judici als presos polítics. Som davant d'un judici a la democràcia. I el denunciarem al món. Que todo quede atado y bien atado.